hem de començar! Cau, venga, que comença! Va! Ai, no podíeu posar la tele més lluny, o no? Tècnicament, sí, és clar. Té rodes, ho veus? La podem moure, bellugar, transportar, desplaçar... I ara vos presentam un reportatge molt especial. Ja comença! Que comenci! Que comenci! Mirau! És en Cau! En Cau surt a la tele! Esperesós, de ritme lent i penjant eternament d'una branca... Sí que és en Cau, sí! En Cau és famós! Un animal amb unes urpes inusualment llargues i corbades. I de sí? Amb uns ulls petits i de sí? I de sí? I uns braços descomunalment llargs. Un 50% més llargs que ses cames! Un animal peculiar i exòtic, però podríem afirmar que... és ben lleig, o no? Lleig? És més lleig de tots els animals, diria jo. Però quina classe de documental és aquest? Tan lleig som! Comparat amb què? Amb un llimac llafiscós? O amb un moixet d'internat? O tal vegada amb una cacatua? Oh, som lleig! Som l'animal més lleig de tots! Ho han dit a la tele! Som un monstre! Un monstre horrorós! Cau! I ara hem de fer de cangurs. Jo vull dormir més. I doncs no pots, perquè sabeu que tenim un nou cosinet. És que fa 14. I per què sempre mos toquen altres cuidar-los? Perquè som els grans, diuen. Sí, és clar. Ara som els grans. Però quan aquesta cosa surti de sou, què? Llavors ningú se'n recordarà de naltros. Sí, quan nasqui... mireu, capolit! Sí. Ai, no saps pollet més polit que heu vist mai? Va, home, si ni tan sols té plomes. Ai, els cosinets. I en altres que mos bombin. Ai, deixeu-me en pau! No me mireu! Som terriblement lleig! Un monstre repugnant! No es va, amo! Ets un peresós! I els peresosos sou... diferents! Per què no comenceu a gravar, eh? Gravar? És que... I d'un reportatge nou! Un de millor! El documental definitiu sobre els peresosos! Amb unes imatges trepidants, increïbles! Un moment! Atenció, que gravar! Sí! Vols presentar amb en Cau? Heu vist quines urpes? Va, aixeca els braços! Impressionant, eh? Tan llargues i resistents que se converteixen en ses urpes més pràctiques de regne animal! En realitat, ses urpes més pràctiques serien ses d'estalp de musell estrellat. Va, suca! Oh, ara has de dir això? En Cau té els ulls petits i miops, però vaja, i què? On no li arriba sa vista i arriba el seu olfacte prodigiós. Me pens que sento una olor. Què deu ser aquest olor? Uau! M'ha trobat només ensumant! Avam, fa 532 dies que no te dutxes, uau. Jo no tinc nas i també sense pudor. I sí, té uns braços espectacularment llargs que li permeten ser un dels millors nedadors del món. Informació incorrecta. Els millors nedadors del món són els dofins. Que no pots callar, que... I segur que li compraran jugates en el caganiu aquest. I el duran en el parc d'atraccions. Quina barra, tant de bo mos hi duguessin a naltros en el parc d'atraccions. Sí, però com naltros som els grans, mos hem de conformar amb el tobogant del parc. Quin tobogant? Ah, però sabeu de què serveix ser els grans?
Oh, quan ho vegi sa tia, oh! Mirau, mirau, us presento el nostre nou cosinet. És més petit i és més lleig de sa família. No t'emocionis. Ell seràs més petit, però és més lleig, continuaràs sent-ho. Sempre! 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 Ho veus com tens moltíssimes de coses al·lucinants, Cau? Tens superurpes, superolfacte! I tots voldríem nedar com nedes tu! Tens moltes coses al·lucinants! Hauries d'estar content de ser com ets! Cau! Va, Cau! Va, Cau, animat! Un, dos, tres i... No hi ha res en aquest món millor que tu. Que jo? No hi ha res en aquest món millor que jo. Vols dir? Sí. No hi ha res millor que ser un peresós. Penja't a una branca, som el rei dels boix. Tu sempre tens son i estàs molt cansat. Fas en els teus ritmes més relaxat. Ai! Idosi, aquests som ja. Aquí me teniu i així és com som. A tu no te canviaran per res del món. Ai, amics, ja sabeu que ja vos estim tal com som. I com som? Sí, tal com som. Perquè no hi ha res en aquest món millor que tu. Que jo? No hi ha res en aquest món millor. És molt fàcil dir que t'has d'estimar tu mateix si no ets l'animal més lleig del món. Que ho han dit a sa tele, I dos, sa tele s'equivoquen! Mira quantes cartes que han arribat per tu! N'hi ha un calamull! Segur que són dels miradors! Tal vegada són multes. Per excés de velocitat, segur que no, eh? Uau! Mira, mira què hi diu aquí! Cau! Ets esperesós més garrit que he vist mai! Jo? T'agradaria compartir arbre amb mi un dia d'aquests? Firmat, sa peresosa Matilda! Ostres! Aquí en tens un altre. Diu, ja he vist el teu documental 6 vegades i trob que ets un animal d'una gran bellesa. Firmat, Jordi, l'os bru del Pirineu. Un onso? Que fort! Ho veus, Cau? Veus com això de sa bellesa només depèn dels gustos de cadascú? Però per què si t'ho deim naltros no mos fas cas? I si t'ho diu una peresosa, sí, eh? Uau! Atenció! Aquesta diu que li has agradat tant que ha decidit venir-te a veure personalment! I que arribarà avui mateix! I no vaig arreglar-me una mica. Però qui és, qui és? Una altra peresosa? I de firma... Com a... Caterina! Una jaguar enamorada! Jaguar? I em sembla que ja és aquí! Caterina? Caterina?